Quan ens vares convidar a participar en aquest projecte, vaig convidar els meus estudiants a pensar, a trobar idees com participar en el No More Matildes objectiu, i un dels meus estudiants és ceramista i li va interessar participar, i em sembla molt important que les puntes s'ajuntin amb altres tècniques artístiques. Simple grounds, not too intricate, because I wanted to have the ceramic work as important. Que fossin molt senzills, que fossin unes puntes molt transparents i molt simples perquè fos possible veure-les bé i crear la transparència que s'apreciés al conjunt. Quan va parlar amb els seus estudiants, que els hi va demanar és un projecte per construir les diferents parts de la capsa i després ensamblar-les amb una peça única de ceràmica. Aquest era el primer punt. Després, el segon punt era anar a la web de Nou Món Matildes i buscar els elements que ells podien reproduir amb ceràmica. I el tercer punt va ser buscar el suport, com instal·larien tot això. I aquest suport volien que fos d'una manera ben lleugera per emular la lleugeresa i la transparència de les puntes. Els interessa molt aquesta col·laboració amb diferents disciplines artístiques que estan preparant una exposició per l'any que ve a Lovaina, el mes d'octubre, que serà una interessant i gran exposició al voltant dels tèxtils en general, i que ells estan preparant una exposició de puntes i ceràmica a alguna capella de Lovaina on ja habitualment hi exposen obra seva. So all my projects are a part of the exhibition. Els seus propers projectes, futurs projectes, estan encaminats a aquesta exposició, aquesta gran exposició que tenen l'any que ve, que és un gran projecte col·lectiu, al mes d'octubre, explicar la història de les puntes a Lovaina, que és molt llarga i fructuosa, i que el Museu del Cinema va trobar moltíssimes idees per explicar això.